proposta aprova un pressupost de 33,2 milions d'euros per al 2024, en els que destaquen inversions com les del polígon de l'Oriola. L'oposició ha votat en contra dels comptes per l'escassa inversió del consistori amb recursos propis i pel que diuen excessiu cost de personal. De seguida la crònica d'aquest ple, abans del sumari d'aquest dimecres 27 de desembre. Aragonès situa el 2024 com l'any per recordar un finançament singular i abordar amb l'Estat el referèndum. Aquest va ser el titular més destacat del missatge institucional del president de la Generalitat per Sant Esteve. Dies intensos de Nadal al territori. Municipis com Tortosa, La Ràpita o Amposta es bolquen amb la festivitat, amb desfilades, parcs infantils, casetes de Nadal i activitats que desperten la màgia entre els més petits. I l'Strongman de Deltebre, Joan Ferrer, aconsegueix la seva tercera Lliga Nacional de Força. Ho va fer a l'Hospitalet de l'Infant, davant d'un pavelló pràcticament ple. El plenari d'Amposta aprova el pressupost municipal amb els vots a favor d'Esquerra i la negativa de Junts i Som Amposta. Els comptes que enguany redueixen vora 900.000 euros respecte al 2023 han estat aprovats en un intens debat entre govern i oposició. L'equip de l'alcalde del Republicà d'en Tomàs defensa uns comptes que posen a les persones al centre, mentre l'oposició qüestiona la gestió econòmica amb l'augment de préstec i l'elevada despesa en personal. L'Ajuntament d'Amposta ha aprovat el pressupost municipal per a l'exercici 2024 que supera els 33 milions d'euros. Adam Tomàs, alcalde d'Amposta, ha insistit que són uns comptes que posen l'atenció i les persones al centre, tot i disposat de quasi 900.000 euros menys que el de 2023. Un pressupost que permet seguir fent les polítiques que Esquerra Republicana va comprometre's a fer en la ciutadania. Polítiques de suport a les entitats de tot tipus, culturals, socials, educatives, socialització de llibres, beques als estudiants, però a més és un pressupost que finalment retira al voltant de 800.000 euros d'increment gràcies a la participació als pressupostos de l'Estat. Els comptes han tirat endavant amb els vots favorables d'Esquerra Republicana d'Amposta i els vots en contra de l'oposició, formada per Junts per Amposta i Som Amposta. Els grups de l'oposició han coincidit en l'excessiva despesa en personal, més de 13 milions d'euros, i que suposa més de la meitat dels ingressos corrents previstos. Així també han qualificat de ridícula la manca d'inversions en fons propis envers l'augment de préstecs. Tots dos portaveus també posen el focus en l'endeutament a llarg termini del consistori. Jo el que diria és que és un pressupost que s'aprova, però que durant l'any tindrem moltíssimes modificacions de crèdit i veurem exactament com s'acaba executant part d'aquesta partida d'inversions, perquè, com hem dit, l'any passat de 6 milions d'euros que havien pressupostat, només n'ha executat 400.000 euros, un 7% d'execució. Hem posat propostes sobre la taula, ens vam reunir. El que és la despesa es pot reduir en 1,5 milions, i ho hem detallat, al ple es pot veure. El problema li hem dit a l'alcalde. El 2027 fa por quina ciutat ens trobarem, perquè la realitat no són els 20 milions de deute que tindrem ara. Li has de sumar 10 milions d'interessos, 30 milions que hem de tornar als bancs. El mateix plenari també s'ha aprovat, amb els vots a favor de l'equip de govern, un préstec de 5 milions d'euros. Uns diners que s'invertiran, entre altres accions, en una caldera de biomassa, la millora de les vies públiques o la rehabilitació de les cases del castell. Aquestes inversions que farem són tan importants com, per exemple, portar el gas al polígon de l'Oriola o acabar l'última fase de la urbanització del polígon per a poder afavorir que vingui aquesta multinacional canadenca que obrirà la primera planta a l'Estat espanyol aquí a Amposta, o poder tirar endavant una caldera de biomassa, o poder tirar endavant la tercera llar d'infants municipal en subvencions de Fons Next Generation, o poder tirar endavant obres tan importants com renovar les clavegueres del Poble Nou perquè l'Agència Catalana de l'Aigua pugui fer la depuradora. Encara en política municipal, Junts per Tortosa ha defensat la pista de gel com un actiu important per dinamitzar el comerç de Nadal. La portaveu Meritxell Roigé ha demanat al govern tripartit que no deixi la ciutat sense aquesta pista, que assegura permet rebre visitants de la resta de les Terres de l'Ebre, el Maestrat i el Matarranya.
Junts per Tortosa ha celebrat l'èxit de la pista de gel que ja ha superat els assistents l'any passat a les mateixes dates. Des de la seva obertura, el passat 1 de desembre, gairebé 10.000 usuaris ja han patinat. Amb aquestes xifres, la portaveu Meritxell Roger ha aprofitat per tornar a carregar contra el govern municipal. Qualifica d'hipocresia la posició de Movem Tortosa, PSC i Esquerra, ja que defensa esta instal·lació, però vota a favor de la moció de la CUP, que, segons Roger, demana que no es pose. En concret, els cupaires van demanar una pista de gel sintètica per l'alta despesa energètica que representa l'actual. I, per sorpresa, el mes d'octubre passat vam tornar a tindre una altra moció de la CUP amb els mateixos termes i van tornar a votar a favor de que no estigués la pista de gel per part de Movem, en aquest cas el PSC també s'hi va afegir, i Esquerra Republicana. Per tant, una absoluta hipocresia. A més, van arribar fins i tot a dir que aquesta pista ja estava contractada, cosa que és absolutament fals, i per tant vol dir que han de fer veure que no és així de cara també, suposo, que amb aquesta CUP que els ha de donar suport i intentar quedar bé de cara al que la CUP està votant que sí a tot el que porta a terme el govern municipal. La pista de gel de Tortosa es va posar en marxa el 2014 a iniciativa de la Federació de Comerç i Serveis Tortosa Més per incentivar les compres durant la campanya de Nadal. També en plana política, Pere Aragonès ha situat el 2024 com l'any per acordar un finançament singular i abordar amb l'Estat la negociació del referèndum. En aquests termes s'ha expressat el president de la Generalitat en el seu missatge institucional de Nadal en el dia de Sant Esteve, aquest 26 de desembre. Aragonès també ha defensat que la llei d'amnistia s'ha d'aprovar per permetre el retorn dels exiliats. El cap del govern ha demanat responsabilitat als grups parlamentaris per aprovar els pressupostos del 2024 i poder abordar reptes com la sequera o l'educació. El 2024 ha de ser l'any en què acordem un finançament singular amb l'Estat que posi fi a un dèficit fiscal insuportable que ens priva de destinar els recursos que ja paguem, però que administren uns altres, a millorar la sanitat, enfortir l'educació, ajudar autònoms, treballadors i emprenedors o a les persones amb dependència i lluitar contra les violències masclistes. Ha de ser l'any en què la llei d'amnistia s'aprova, s'aplica plenament i permet recuperar la llibertat i el retorn a Catalunya de les persones represaliades pel seu compromís amb el referèndum. El 2024 ha de ser l'any en què abordem la segona fase del procés de negociació amb l'Estat, on Catalunya ha de poder decidir lliurement el seu futur. Encara sobre el govern català, el conseller de Salut Manel Balcells ha demanat a les famílies confiança en el nou model d'atenció pediàtrica que el departament desplegarà aquest any i que ha generat reticències entre entitats, usuaris i partits polítics. De fet, el Parlament ha instat el govern a revertir-lo, tot i que el nou model ha comptat amb el suport de la Societat Catalana de Pediatria i l'Associació Catalana d'Infermeria Pediàtrica. El pla, que es va presentar fa uns dies, consisteix en 79 equips territorials al conjunt de Catalunya, que tindran una direcció pròpia i estaran formats per entre 8 i 15 pediatres i el mateix nombre d'infermeres. En una entrevista a l'Agència Catalana de Notícies, Balcells afirma que la creació d'aquests equips no vol dir que els professionals no es desplacen al CAP com fins ara. El titular de Salut assegura que hi haurà una major coordinació i que el pediatre o la infermera farà unes hores en consultors on ara no hi havia especialista. Per exemple, en comarques com la Terra Alta, que reclama una millor assistència sanitària als pobles petits i també més pediatres. Ara teníem un pediatre en un CAP, no? Aquest pediatre es posava malalt i no hi havia pediatre, perquè no hi havia substitució. Ara quina serà la diferència? Hi ha un equip. Aquest pediatre es posa malalt i va un altre de l'equip. Per tant, millorem. Ara mateix hi havia consultoris que no hi havia pediatre. A partir d'ara, si no hi ha pediatre, o hi anirà un pediatre unes hores, o hi anirà una infermera de pediatria que faci el seguiment del nen sa o el seguiment del nen sense patologia, no sé com en diem ara ja, d'això, doncs hi anirà allà. Minuts ara per la cultura. Tortosa ha iniciat els tràmits per adherir-se al programa Apropa Cultura, destinat a persones vulnerables. Així ho ha anunciat durant la presentació de la programació de teatre per al primer semestre del 2024, on destaquen títols com La plaça del Diamant o Jauria. El govern municipal de Tortosa ha iniciat els tràmits per adherir-se a la iniciativa Apropa Cultura. Es tracta d'un programa per fer accessible l'oferta cultural de les persones en situació de vulnerabilitat.
Amb aquest projecte, el col·lectiu podrà gaudir, per exemple, de la programació del Teatre Auditori Felip Pedrell a un preu de 3 euros. Tot i que l'any 2019 es va anunciar per part de l'Ajuntament de Tortosa l'adhesió a Apropa Cultura, la realitat és que mai es van completar els tràmits i cap dels col·lectius van poder disposar d'aquests avantatges. Uns tràmits que ara sí que tirarem endavant perquè volem que la cultura sigui accessible a totes les persones i perquè la cultura també és una necessitat bàsica i, com sempre diem, la cultura la fem entre totes i tots. L'Ajuntament ha fet aquest anunci durant la presentació de la programació de teatre estable per als primers 6 mesos de l'any, formada per 16 espectacles teatrals, familiars, musicals, de dansa i de circ. Destaquen títols com La plaça del Diamant, una producció del Teatre Nacional de Catalunya, i El grec 2023 de Carlota Subirós, que fa una lectura contemporània dels clàssics de la literatura. També Jauria, de Jordi Casanovas, una ficció documental basada en els fets de La manada, o Coralina, la serventa amorosa, el gran èxit de la companyia La Perla 29 sobre les desigualtats socials i de gènere. La programació del primer semestre de l'any no es veurà afectada per les obres de la nova sala de l'Auditori, que ja estan en procés de licitació. Una actuació que consistirà en la construcció d'una nova sala, la tercera sala, de fet, de l'Auditori Felip Pedrell, de dimensió intermitja, i també, a la vegada, aprofitarem per a fer una reforma i adequació del vestíbul de l'actual Teatre Auditori Felip Pedrell. L'inici de les obres de construcció de la tercera sala de l'Auditori també entenem que serà compatible amb la programació de les diferents arts escèniques que avui presentem i, per tant, no hi haurà, de moment, una afectació directa a la programació durant aquests primers 6 mesos de l'any. De la programació destaquen també títols infantils com Mare Terra, un espectacle d'actors i titelles sobre l'aparició de la vida a la Terra, o Poi, la proposta de Circ Premi Circòlica 2022 al millor espectacle de carrer de la companyia Destró. El Nadal Jove ja té plena activitat a Tortosa, en concret al pavelló Firal de Remolins. Des de fa ja 29 anys, la capital del Baix Ebre ofereix aquest espai ple d'activitats, atraccions i experiències úniques per a tots els públics. Xiquets, xiquetes i les seves famílies ja poden gaudir dels diferents tallers del Nadal Jove, així com també dels nous inflables. Pues molt bé, perquè és una cosa que s'ha fet durant uns quants anys i m'agrada molt vindre aquí, passar-ho amb els meus amics i botar les cotxonetes i fer manualitats, m'agrada molt. Sé que era molt petit, he provat totes les cotxonetes i tot el que hi ha. Pues la veritat que m'agrada molt, jo he vingut amb dos nens, un xiquet i una xiqueta de diferents edats, de 7 i de 3, i jo ho trobo molt, molt bé, perquè hi ha moltes activitats de diferents edats per a tots i la veritat que molt bé, i s'ho estan passant de perles, així que és genial. Bueno, els inflables, els inxables, ha sigut el que més ha triomfat, i després m'han pintat les cares, m'han pintat el cabell, tot, en general, una mica de tot. Aquest any el Nadal Jove ha afegit un ventall de noves activitats per a tota la família, i destaquen els tallers de malabars, treballs manuals, perruqueria o fins i tot de jardineria. També hi ha lloc per als esports, com ara el futbol o el bàsquet, i altres experiències com els cotxets o els inflables. El regidor de Joventut, Víctor Grau, explica tot allò que es pot trobar al Nadal Jove. Al Nadal Jove trobarem tallers diferenciats de disfressa, de pintacares, de plantació de llavors, també de perruqueria estètica i, com no, també de cultura popular i de pintura amb pinzells per tal que els més petits i petites de la casa puguin expressar-se artísticament. Altrament també, com veureu, trobaran una gran zona d'inflables que hem renovat per tal de dinamitzar-ho i per tal de que puguin gaudir al màxim d'aquest dia a dia. I també, evidentment, zones diverses per a la pràctica esportiva en les especialitats de futbol, bàsquet i també badminton. Des de l'organització es mostren molt contents amb l'èxit de Nadal Jove, sobretot de la participació i les noves atraccions. Segons el president de l'Associació de Voluntaris del Nadal Jove, Juan José Centelles, la clau són detalls com la incorporació de nous inflables, un fet que feia temps que no es produïa. Bueno, pues este any realment li ficaria una nota de un aprovat bastant alt, entre un 8-9, ja que han portat cotxonetes noves que trobo que aquí al terreny on feia anys que no es veien, però quan dic anys són molts d'anys, i tot ha de ser gràcies a l'Ajuntament, tot s'ha de dir. Ens han ajudat moltíssim i ens ha donat molt de suport per a poder muntar el parc que tenim avui aquí. El Nadal Jove disposa d'horari de matí i de tarda i estarà obert fins al proper 3 de gener.
Seguim a Tortosa perquè la plaça de l'Ajuntament va rebre la visita d'un cagatió gegant. Ho feia per primera vegada a la ciutat i va ser tot un èxit. La plaça de l'Ajuntament de Tortosa ha sigut l'escenari aquest dissabte d'un acte per fer cagar un tió gegant, amb la participació d'un centenar de famílies. L'acte ha tingut la màgia de les papallones humanes i els elfs de Nadal, que han guiat els nens i nenes fins a l'escenari, on el tronc els estava esperant. La iniciativa ha estat tot un èxit i la cua per fer cagar el tió ha pegat tota la volta sencera a la plaça de l'Ajuntament. Perquè està molt decorat i és molt bonic. Sí, però ara vaig a la pista de gel perquè sol caen de xutxeries. No, no m'agrada el xocolata calent. En la de la nevera sí, perquè m'agrada molt com ho decoren. La decoració. De tot, jo les notes del col·le tot ho he fet excel·lent. I jo. Després de recollir els caramels, els nens i nenes han pogut gaudir d'una xocolatada popular també adoptada per als celíacs, per tal que cap infant se'n quedés sense. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha valorat molt positivament l'acte. Després de fer el cagatió, cada xiquet o xiqueta podrà passar a buscar també una tassa de xocolata, perquè també bueno, al voltant d'este acte hem organitzat esta xocolatada, una xocolatada que també és adaptada per a tots els xiquets, inclusiva per als celíacs, i esperem que d'esta manera pues, tothom se senti inclòs i pugui participar. Una jornada plena de llaminadures, xocolata i màgia, tres ingredients que han fet riure i gaudir als més petits. Amposta també es troba immersa en Nadal enguany al voltant de la figura de l'icònic Mario Bros. Algunes de les propostes més destacades en els últims dies han estat la caseta de Nadal i la rua amb la visita del Pare Noel. Amposta ha inaugurat la caseta de Nadal amb una aparició especial. Mario, seu germà Luigi i el seu amic Yoshi. Els icònics personatges de Nintendo han estat presents per obrir al públic la caseta en què el Pare Noel s'instal·larà durant tot el Nadal. Els xiquets i xiquetes han pogut visitar, parlar i fer-se tota mena de fotos i vídeos amb els personatges del famós videojoc. És molt, molt bonica. És molt recomanable que vinguéssiu a veure la casa del Pare Noel perquè estan ja tots els regals preparats. Els nostres també? Quins són els nostres? No, no sé. La pilulata, el tia del mòbil. Tants? Tants. Són molts regals. I el rellotge de Spiderman. Els rellotges de Spiderman també? I les nines, els jocs i els huevos. Bueno, ja arriba. Alguna cosa arribarà segur. No, molts. T'ha agradat? La casa? Sí. Què hi ha? Hi ha un sillón? Sí. Sí? I una llar de foc? Sí. Sí? Molt, molt bonic tot. La caseta de Nadal està situada a la plaça del Mercat i serà el lloc on el Pare Noel arribarà per entregar els regals a diferents infants del municipi. A part, els nens i nenes podran visitar durant totes les festes de Nadal, ja que hi serà fins al 5 de gener. La regidora de Festes i Comerç, Anna Tomàs, valora la iniciativa. Bueno, pues avui, com veu, iniciem ja l'obertura de la caseta de Nadal, aquí a la plaça del Mercat d'Amposta, una caseta que estarà oberta tots els dies de festes de Nadal, fins al 5 de gener. Només se tancarà Nadal i Sant Esteve i algun dia més puntual, però tots els altres dies estarà oberta pel matí i per la tarda. Avui s'inaugura en els elements que són la temàtica d'estos Nadals, que és Mario Bros. Mario Bros que ens ve a visitar en el seu company Luigi i el Drac, i que amenitzarà pues, la festa d'este matí en tots els xiquets i xiquetes ja que s'estan esperant per entrar a la caseta i fer-se una foto. Amposta ha continuat amb les activitats nadalenques amb una gimcana on els més petits de la casa han ajudat el Pare Noel a trobar la ciutat d'Amposta per tal que pugui portar tots els regals. El Nadal també temps per la solidaritat. Una mostra és l'Amposta amb Cor, un festival patrocinat per Remsa, que va oferir un tribut a Queen per recaptar fons per la Lliga contra el Càncer. Cues a les portes de l'Auditori de la Unió Filarmònica per l'Amposta amb Cor, el Festival Solidari de Remsa en benefici de la Lliga contra el Càncer i que enguany oferia un tribut a Queen. El concert va batre rècord de participació amb 870 entrades venudes i 8.870 euros recaptats que es destinaran per la investigació de la malaltia. El gerent de Remsa, Manel Conesa, celebrava l'èxit d'esta edició. El sentit d'aquest acte és que vingui gent i de la venda de les entrades poder col·laborar en l'entitat que enguany és la Lliga contra el Càncer. Estem contentíssims perquè s'han venut totes les entrades, és un èxit total i ens ha d'omplir d'orgull
com a persones i com a societat, perquè realment estem avui col·laborant en un acte solidari esplèndid, que serà fantàstic, sobretot per la Lliga contra el Càncer, que necessita tants i tants recursos. 800 entrades venudes, més la fila zero. És un èxit. Hem de traure pit del que hem aconseguit. El públic es va entregar amb els temes més emblemàtics de Freddie Mercury. De fet, els dos passes van penjar el cartell de complet i no van deixar ni una butaca lliure. Durant el festival també es va projectar un documental que va tenir com a protagonistes quatre persones que han superat el càncer. Amposta amb cor és una de les accions del projecte social de REMSA, amb què l'empresa de serveis funeraris dona suport al teixit associatiu i social de les Terres de l'Ebre. En altres edicions s'ha donat suport a entitats com APASA, l'Associació de Malalts Mentals de les Terres de l'Ebre o Creu Roja. I la Ràpita va donar la benvinguda al Pare Noel amb molt de ritme. Ho va fer amb una desfilada amb la participació de molts xiquets i xiquetes que no es van voler perdre aquest moment tan esperat. La Ràpita ha acollit aquest dissabte un centenar de nens i nenes per tal de donar-li la benvinguda al Pare Noel. La rua va sortir des de l'Església Nova de la Ràpita fins a la plaça 1 d'Octubre, on el nou poblat nadalenc ja estava preparat per rebre els més petits de la casa. L'alcalde de la Ràpita, Xavier Reverter, valora positivament les accions de la campanya de Nadal. Pues bueno, la veritat que ha sigut un acte molt emocionant, molt bonic, i el que vull dir, el que vull enfocar, que, bueno, que el que hem intentat construir enguany en la Rua de Nadal i en la Casa del Pare Noel és la primera pedra, com bé dia Ivan, per fer un poblat nadalenc que sigui a nivell ja de tot el territori i en tot el territori pugui vindre a disfrutar i a gaudir de la Ràpita i els Nadals. Una de les accions més destacades de la Rua ha estat el poblat nadalenc, on es podia trobar la caseta del Pare Noel. Aquesta ha tingut un gran èxit, ja que comptava una decoració ambientada en el Pol Nord i estava connectada a l'exterior amb un llarg túnel, fent del viatge una experiència única. El mateix Pare Noel ens ho explica. El viatge ha sigut molt llarg. Mira, encara porto els guants del fred que feia, saps? Perquè allà a Lapònia, d'on venim, fa molt de fred, saps? I venim amb el trineu, però és superbonic arribar aquí a la Ràpita i passar per damunt del riu Ebre, i passar per damunt de Lleida, de molts llocs que han vingut, xiquets de molts llocs, a deixar-nos cartes aquí. L'experiència ha sigut espectacular, vale? Perquè, mira, primer que res, fora feia molt de fred i dins estava jo supercalentet, saps? En la meva estufeta i això. I tants xiquets que han vingut d'això me donaven molta calor. Era molt divertit i molt, molt enriquidor. La Rua ha estat acompanyada per més de 60 ballarines de l'Escola de Dansa Rosselló. Cada any l'escola acompanya la Rua, però la regidora d'Esports i professora de l'escola, Mireia Balaga, assenyala que aquest any la participació ha estat extraordinària. Bueno, pues nosaltres som de l'Escola de Dansa Esther Rosselló, aquí tenim a Davinia Balaguer, la directora de l'escola, i tots els anys fem l'acompanyament de la Rua de Nadal, del Pare Noel, i esta vegada penso que ha sigut un èxit perquè han acompanyat a la Rua unes 60 xiquetes aproximadament, i bueno, com podeu veure el vestuari és increïble, i no res, i continuar així pues, molts anys més en la il·lusió dels xiquets i xiquetes i aportar el nostre granet d'arena. I com a regidora, pues, bueno, ja he sigut bailarina tota la vida i sempre me sumo a un dia com este perquè penso que és molt important, és fer poble i és meravellós veure la il·lusió dels xiquets. La Rua ha estat una de les accions de Nadal més importants del municipi amb el poble nadalenc, que ha arribat per quedar-se. En esports destaquem la victòria del deltebrenc Joan Ferrer, que s'ha fet en la seva tercera Lliga Nacional de Força. Ferrer arribava com a segon classificat de la General, però a l'última prova disputada a l'Hospitalet de l'Infant es va imposar i va acabar guanyant el títol. El deltebrenc Joan Ferrer ha aconseguit la seva tercera Lliga Nacional de Força. En la competició més ajustada dels seus 15 anys d'existència i amb una remuntada històrica. De fet, el triomf de la Lliga es va decidir en els últims minuts de la jornada, amb una disputa entre el líder de la General, Gianluca Ardengui, que optava a la seva primera Lliga,
i el deltebrenc Joan Ferrer, que revalidaria el títol. Crec jo que la constància és el més important. De fet, jo aquest any, el primer campionat, els metges vaig tenir un problema de salut i m'han dit no competeixis, no pots competir com estàs. Vaig decidir competir igualment perquè sabia que no ser constant era denunciar la Lliga. Sabia que no havia de competir perquè estava malalt, vaig anar a competir igual i això va fer que a dia d'avui hagués pogut lluitar a la Lliga, si no, no hagués pogut. Llavors jo crec que la constància és el més important. La constància, però també l'experiència, va ser determinant, ja que va saber dosificar les forces per firmar la seva tercera Lliga, després de les aconseguides l'any 2020 i 2022. A les portes es queda Gianluca Dengui, que es va proclamar subcampió. I no és com en les pel·lícules, que eres el protagonista i ganes sempre. En la vida real també se pierde i totes les persones que també estan practicant deportes i ven que queden segons, terceros, quarto, que no se desanimen perquè els primers puestos sempre llegan, si uno se esfuerza. La prova es va realitzar a l'Hospitalet de l'Infant davant d'un pavelló poliesportiu ple, amb més de 500 participants que han gaudit de les espectaculars proves de força com l'empenta de barres, la resistència de vehicle i les elevacions i voltes de pneumàtics. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Temps ara per la previsió meteorològica. El Nadal no sé si ha vingut molt carregat de regals, Albert, però sí que ha portat fred, això sí. Déu-n'hi-do el fred que està fent. Sobretot avui, no? Sí, sí, avui, de fet, està sent un... Podríem dir el dia més fred de moment de la sèrie i sembla que serà el dia més fred. Ara de seguida repassarem les temperatures d'esta jornada d'avui en rècords de temperatura. Per la part baixa, negatius, veiem algunes fotografies que ens han enviat els nostres espectadors. Recorden que ens poden enviar les fotografies fent una menció a Twitter o a Threads, @canal21ebre, i també al nostre número de WhatsApp de la reacció, 606-56-65-21. Imatges que destacaven com esta, la de la boira a la Pobla de Massaluca, on déu-n'hi-do la mínima d'esta matinada, ens comentava Eloi Coso des de la Pobla, que s'han arribat a 6 graus sota zero. Una de les temperatures que feia temps que no es veien i també aquesta situació de boira. Mínimes avui de 5 graus negatius a Batea, 3,5 sota zero al municipi d'Ulldecona, als Valentins, 1 sota zero a Ascó, 1,5 a Tortosa, per unes màximes que han estat de 2 graus a Batea, per tant, allí la boira encara serà ben present este migdia, 16,5 a Ulldecona, 4,5 a Ascó, on també la boira pràcticament fins les 2:30, 2 de la tarda encara era present, 15 graus a Tortosa, però tenim altres temperatures negatives, destacant, per exemple, 3,5 graus sota zero de Tivissa, 5,5 graus sota zero de Gandesa, 1,5 graus sota zero a l'Aldea o 0,5 graus sota zero al Perelló. Són altres temperatures negatives d'esta nit, on molta gent li ha tocat rascar este matí el cotxe per la miqueta de gel que s'ha format. La previsió per demà, on encara tindrem pel matí boires, especialment a la Ribera d'Ebre, puntualment en punts de la costa del Baix Ebre, i a la resta, en general, ambient assolellat en alguns núvols. Amb el pas de les hores, més núvols que aniran entrant, i això també farà que demà les temperatures, especialment les mínimes, les costes de baixar. Estaran uns valors que estaran en 1 grau de mínima a Gandesa, 2 a Mora d'Ebre, 5 a Tortosa i Amposta, per unes màximes que, això sí, demà baixarien una mica respecte a les d'avui, entre 11 i 12 a l'interior, al voltant dels 13 i 14 graus als municipis com Tortosa o Amposta. Més que ho farien de caràcter de mestral, de caràcter fluix, per la tarda en variable en àrees de marejol. Per tant, tranquil·litat a la mar. La previsió, l'abans de previsió de cara als pròxims dies, indica que les temperatures pujarien una mica de cara al final de l'any, això sí, en un temps que seria una mica variable en sol el dissabte, però ambient mig nuvolós tant el divendres com el diumenge, l'última jornada de l'any, Sílvia. Per tant, temperatures que no seran tan baixes com les d'avui, però sí que seran pròpies a la de l'any. Normalment sembla que tant de fred no en tindrem. Tant de fred no en tindrem. És que déu-n'hi-do avui. Jo crec que ens ha sorprès a tots. No l'esperàvem. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora, puntuals, a les 3:30 del migdia, a la primera estrena de l'informatiu. Que acabem de passar una bona jornada i, com sempre, gràcies per la seva atenció.